Creamos y somos al final, no soy yo en esto, somos una comunidad, ¿de acuerdo? Al final tenemos aquí, bueno, catalán, castellano, perdón, no has preguntado primero. No hay problema. Vale, perdón. Pues, al final somos una comunidad, un conjunto de gente que estén involucrados en esta basura de la tecnología, que no haga que y somos una organización que no esté que es més, pel que vam començar
facilités i diguéssim, això és el que m'agradaria, o això ho podem parlar, o això és el que hi ha de fer. La vostra mentida. I res, això simplement és una salutació a vosaltres que ha donat-vos un punt de vista diferent que, sisplau, t'animeu i contribuïu. Tenim un comitè de World Club, tenim Twitter, tenim tot Facebook, no sé per què, i diria un mica, teniu llocs per facilitar-nos contingut, comentaris, gerències, xerrades, doncs qualsevol tipus d'aquesta és més que benvinguda. En aquest sentit nosaltres també som proactius i a vegades enganyem la gent, com ho hem fet amb l'Alfons, perquè ens vingui a explicar com fan servir Amazon i d'altra banda ja està. Jo no volia dedicar aquests 5 minuts per la gent que no ens conegués, que fem i que hem de fer, i ara sí que passaré el temps a l'Alfons. L'Alfons és el director de Manibar, som tecnològic partners d'Amazon, o sigui que la idea és que avui ens expliqui a l'Alfons concretament com fan servir Amazon i quin avantatge té respecte a altres tecnologies. Avui ja seríem la persona ja de la gestió, però avui no volem corrijar-la en aquestes coses, però Amazon em passa que un pes suficient com fa que l'Alfons no sigui com fan servir quina avantatge té. O sigui que per mi, per més i per l'Alfons. Para todo, estigues una
i han decidit que si l'interès són claus, primer per nosaltres, o sigui, l'any s'ha dit el projecte de l'AVE, i després per oferir serveis, perquè empreses clau hi ha unes quantes, empreses que facin disseny de fang, fem una desproporció que tenia algunes, molt que menys, aquí va ser una consellera de 4, però que fem les dues coses molt bé. I a vegades ens va començar a sortir un client que deia, ah, no hem fet aquest servei, però he comprat un software i vull instal·lar màquines, què puc fer, i vam començar a fer una coseta i ara ens no crec. D'aquí vam decidir, bueno, treballar amb Amazon, per contestar així la continuació, però vam tenir un parell de ciències tècniques i ens vam posar en contacte amb nosaltres, vam començar d'aquí, ens vam poder fer ser pares, i així, a nivell de suport, a nivell també de nom, també anava molt bé, a nivell de tot aquest dia. Va? I de fet som de Tecnologia Partners, que és que desenvolupem tecnologia per part d'Amazon, i som a nivell mundial el setè partner d'aquest camp de recerca. Amb informàtica i química informàtica, que és el que s'ha fet per ordinador, només hi ha 7 partners a nivell mundial. No és que diguis sóc partner, per tant, no hi ha moltíssim, però és com un seguiment de garantia. A veure, ens va més la clau. No em posaré a explicar en detall què és la clau, perquè suposo que tothom sap més o menys què és clau, perquè tothom no hi ha fet servir clau. O algú es consent el que ens tenim ahir, tecnologia clau. Però lògicament, segons definició de Wikipedia, és canviar la manera de fer servir els sistemes informàtics, tant a nivell de programari com de maquinari, que ara ho soc, per fer-ho com a servei més que com a objecte. No com a ordinador, sinó que llavors no tenen. No com a llicència de software, sinó que llavors no tenen software. L'exemple que dono molt sovint en tot científic és, per exemple, com un PDF. Tu no tens un sistema de maquinari o de seguretat, sinó que si comences a pagar, tu pagues perquè seria. No pagues per comprar un lloc de la casa. Com que és genèric, no pagues per instal·lar una màquina, instal·lar i utilitzar el sistema de correu central. Pagues, si és empresa, per buscar que allà estigui un usuari i pago 4 euros o 5. Tinc dos i pago 10. Quan entrem al món del clau, entrem al món de l'asterisc. El món de l'asterisc, pas. Tot és ara PaaS, Platform as Service, Software as Service, Infrastructure as Service, Network as Service i molt més privat. Qualsevol cosa que ara canvia de ser producte a ser servei. Acabes pagant, però és el que diu, ara és la, pràcticament tot és asterisc PaaS, perquè qualsevol cosa és així. Hi ha diferents proveïdors, depèn de que hi ha proveïdors que són especialistes en Software as Service, especialistes a més en Platform, Infrastructure i en Network. Amazon el que té és que el catalogue, si n'hi desista, el catalogue sobretot en infraestructura, però per donar-te una mica permet transcriment. És una plataforma, però a vegades també té infraestructura, té xarxa, potser no entenc tant els SaaS, però la resta que ho és. El que deia, pràcticament tot és SaaS, perquè es pot fer transcriment tot a la cloud. O sigui, podem trobar la cloud més infraestructura, màquines de càlcul, magatzem, xarxa... Amb Amazon tu pots muntar el teu plat privat, muntant les teves xarxes, les teves subxarxes, que vol fer públic, que vol fer públic, que és per internet, que no... Com a plataforma i també com a aplicació de calendari, de finances... Tots fem servir les imatges, no sé dir, són aplicacions que són per al plat. Proveïdors, si ens entrem en proveïdors, n'hi ha moltíssims. Si això és una cosa que va canviar les plataformes, que n'hi ha molts i molts més. O sigui, hi ha molts que no estan aquí, de fet en parlarem del món. I te'l trobo una mica com a Cloud Marketplace, Management, SaaS, PaaS, IaaS, plataformes, depèn del que ofereixin. Val? De fet, aquí si us fixem, nosaltres ens centrarem en tres i un addicional. A Azure, a Microsoft, a Google Cloud, a Google la penjar antigament, i a Amazon Web Services. I abans parlarem d'un punt de nostra llista, que és aquest que és PyCloud. Explicaré perquè és un petit exemple de com s'ha dit cloud de Python, però que és un tipus de plataforma cloud que nosaltres fem servir molt i fem servir molt a vegades la gent que s'introdueix si fem algun curs o un màster així de bioinformàtica o un introducció cloud. Primer de tot, bueno, el que deia la separació. Aquí ens posen un de les sols, tipus que va penjar any, com a PaaS, ¿vale? Com a plataforma de service. Mentre que ara no ho volen. Per què està això bàsicament? Perquè
l'any fet el Google Cloud, que és una còpia, o sigui, tenia mapes amb uns preus d'un tipus de màquines, va sortir Microsoft i va fer el CDC o Azure, on bàsicament copiava un tipus de màquines i copiava els preus. O sigui, al principi el preu era el cèntim de la darrera, calcat. I Google, al principi també va fer-ho així, bueno, tenia el Benjamin, que ja té el Google Cloud, les màquines no són tan diverses i són més acotades i facturen, em sembla, per mi, no? A partir del Q4, no? Per què poso per això? Per què ho separen en parts o enllaç? Amazon és infraestructura. Si tu a més no pots tenir, ara ho explicaré, pots tenir tot el que vulguis. Pots tenir caixa, pots tenir màquines de càlcul, storage, sistemes d'identificació, sistemes de pagament, ho pots muntar pràcticament tot. Mentre que Google, específicament Google amb Django, era per posar dins del camp que coneixem nosaltres, que tenies una aplicació amb Python, sobretot amb Django, i tu la posaves allà i no t'havies de preocupar de màquines ni res. Tu posaves allà la màquina, Amazon no feia una cosa així, que per la que es diu Beanstalk, però a Google l'agència que feia tu agafes el teu software, en Python, en Python Virtual Environment, i pujaves allà i ells s'encarregaven de màquines, les dades i tot. I el teu, al principi, era una cosa semblant per Microsoft. És a dir, podies fer aplicacions que funcionés amb Windows, amb el seu SQL, etc. i tot. A poc a poc van anar obrint i ara també ofereixen màquines virtuals. I Google, com dic, des de les canvis de l'1 de juny, també té el Google Cloud. Però bé, nosaltres seguim treballant bàsicament en Amazon. Què és el PyCloud? És una plataforma cloud orientada a Python. Tinc constància que hi ha coses semblants per Java, PHP i pràcticament que hi ha molta informació que el seu PyCloud. L'únic que aquest és que el seu està més extens i el que es coneix més. Què és? És un environment, un entorn cloud per a la consola Python. Tu pots integrar funcions a dins del teu codi que s'apropien a cloud. Fa servir l'infraestructura d'Amazon Web Services, de manera que si tu tens dades, potser les pots posar pel teu compte amb el Web Service i és la teva rutina que tinguis tot a caig, ho agafa d'allà per fer molt més ràpid. És perfectament escalable, tu no t'has de preocupar del que vols, tu sí que dius, vull una màquina amb un tant de rama. Després és l'engega i és la Python que s'encarreguen de gestionar que tinguin prou màquines o no. No et demana cap coneixement de sysadmin, no tens per què tenir ni idea de com configurar la màquina, de manera que abans d'anar a la classe de càlcul, tu pots anar a una màquina que posa davant, com un dos, com un dos, i has de saber on has de saber més, val? I paga, realment, per l'ús per cas, aquest és el factor per dir. Si tu fas una rovina que fa dos minuts, però que fa dos minuts, val? Nosaltres ho havíem fet servir al principi una mica, o anant a tu han fet servir algunes coses molt concretes, però fem servir sobretot per a pedagogia, uns màsters per col·laborar amb el teu Fabra, perquè són estudiants d'informàtica que treballen amb el seu portàtil i de tant en tant han de fer algun càlcul, doncs també han de fer cursos i plantejar-lo fer un portàtil i pensar que això, integren. Com aquí ensenyen l'exemple, integren el codi al nostre codi. Aquí seria, per exemple, una funció superxoca, que és calcular 59, amb la consola de Python, o fer nou el part. Sí que és veritat que el codi s'extén, és molt més llarg, perquè és de com identificar-te, crida la funció, això es pot verificar l'estatus i el resultat. Però és una jugada que es calcula en segons, o sigui, va molt més ràpid fer un càlcul, fer-ho clau. Però si és una cosa que és molt més llarga, doncs és molt fàcil integrar, et permet treballar amb l'altre. Sense tenir cap coneixement de màquines, ni de donar targetes de crèdit, les pots ja quan factures més o molt més, és molt fàcil per començar a introduir-te. Com us he dit, hi ha PyCloud per Python, també pots fer col·laborar de Java perquè pots connectar, o sigui, tu et permetes connectar una màquina i fer-te com una màquina pròpia, en què hi ha un segon nivell, per instal·lar i d'allà és que vulgui, això. Però tinc constància que hi ha PyCloud per diferents, com he dit, per diferents llocs de programació. Si això és buscar-ho. Jo tenia un estudi de càlcul, però no l'he sabut trobar, hi havia diferents llenguatges i el seu PyCloud. Aquest no l'he conegut, Amazon li donat algun premi com a startup innovador i coses així, de manera que és una mica encertant-se amb aquest concepte. Anem a proveïdors cloud concret. Petita comparativa amb els Google Services, Azure i Google. Aquí Google Pageant, però també Google Cloud. Nosaltres veiem bàsicament amb els Google Services per inèrcia. O sigui, quan vam començar a fer una cosa en cloud, l'empresa Manjovella, que no existia, Manjovella, que era el 2011, jo vaig començar a fer, a nivell particular, un experiment en cloud del 2008, més o menys, i em sembla que amb els Google Services del 2007, 2006, 2007. No passava, el que hi havia, no ho sé, va ser tant, que només ho pot ser, que és un moment que pot fer proves i així, i
quan se treballa com a filantrop o no hem treballat això. Va sortir un dos Azure, vam tenir l'oportunitat d'entrar un programa que diuen Microsoft Spark Plus, em sembla, que és com una acceleradora de startups. I el que fan és donar-te hores gratis de Windows Azure. I vam dir, doncs fem-ho servir per provar-ho. Tenim la plataforma d'Amazon, estem molt contents amb el Mobile, però deixa'ns provar la plataforma. El problema que vam trobar és que era, o sigui, era Microsoft, filosofia completament. O sigui, és de donar màquines virtuals, i es diuen màquines virtuals Linux. Però era lenta, si trobem disc, comparaves temps de CPU de mateixes prestacions sobre el paper i no tenia res a veure. El moment de fer imatges de la teva màquina virtual, podies guardar la imatge, perquè ara quan volguessis et feien esborrar usuaris, fer el SSH, et feien esborrar tot, però no és la gràcia de fer una màquina virtual amb una imatge. I això està molt orientat a la plataforma. És a dir, si tu tens un SQL etcètera i vols córrer allà, segurament va superbé. Però volíem nosaltres no anar bé. O sigui, si tens xarxes virtuals, i és una subxarxa, no es veu una més. Si era Linux, no permetia. No sé per què. Ara ja ho permet, eh? Però bé, ens vam fer proves i hem decidit que s'ha acabat. En aquell moment també hi havia Google Apps Engine, però s'adaptava una mica, però la filosofia aquesta de l'App Engine no ens acabava de casar, perquè havies de tot el teu software allà i t'ho havia adaptat completament. El juny va sortir Google Cloud, no l'hem trobat, si no sabem com va, però igualment, pel tipus de màquines que ofereixen, en el moment no s'adapten a algun client fa servir màquines de 250 gigas de banc o així. Són dinàmica, programàtica, que han servit molta, molta, molta RAM. I les prestacions de Google Cloud, en moment, no casen amb això. Algun dia s'hi posarem, perquè si un client diu, ui, com facis, amb el Google Cloud, bueno, vas escolta i fas. Però de moment, treballem només a Google Cloud. Aquí és una mica el compartit de les tres. Ara em centraré en Amazon Web Services. Com us he dit, jo parlaré de serveis i de coses que fa Amazon. Tot el que explicaré aquí està al web d'Amazon, Amazon Web Services, explicaré una mica des de la nostra experiència i el nostre coneixement. Com he dit, per això, sí que tinc els IT a l'empresa, tenim un parell de temps, que ens hem pensat molt més de llei de programació així, i explicaré des del punt de vista més funcional. Si voleu parar, aturar, preguntar, que sigui, ho fem i jo respondré fins a la ràpida. Si algú ens vol respondre també, fem-ho. Faig més xerrada, però no podeu parar, preguntar i tot. A veure, per nosaltres un dels proveïdors, no l'únic, un dels més importants i més grans que hi ha. Sabem que n'hi ha moltíssims, ja ho he ensenyat, hi ha infinitat de sistemes clau, públics, privats, i dins de tot. Però per nosaltres, bueno, no és el millor, hi ha infraestructura i de plataforma, i dona un gran ventall de tipus de serveis. Serveis de xarxa i cada comú. És per cert que ja es coneix, a vegades no fer-ho. Dona la imatge. I com t'he dit, a vegades no està res. Tot això em va per dir detall. Bases de dades, aplicacions, management, per tant, vull utilitzar molt les teves màquines. I també fins i tot tenen un marketplace de software. Tu pots fer un xoc, instal·lar un software en una màquina, gravar-li, dir-te que prou que engegui, i vull cobrar la llicència de prescripció. Per tant, que no tenim marketplace, perquè si tu sap, si la màquina val 10 centims d'euro, doncs pago 20 perquè s'ha de tenir llicència. Anem un a un. Ara us explicaré això una mica de passada i després ens centraré una miqueta amb els que més ho mirem nosaltres. Copia de networking, més del tema de càlcul. Tenim el que es coneix a l'Amazon EC2, Elastic Cloud Compute, el sistema d'autoscaling, els programes servidors de càrrega, el Virtual Private Cloud i el Root 53. I marquen de vermell si fem servir més nosaltres. Amazon EC2, amb el nombre d'S3, amb més virtuals. És el que més fem servir nosaltres, perquè normalment els hi fa servir més d'Amazon. Tu engegues una màquina, connectes i calcules el pas de Google i fem servir la web, fem servir la part de tot. Autoscaling ens permet escalar sistemes. Tenim sistemes propis d'alarmes que diuen quan una màquina estigui 80% durant 5 minuts, que s'engegui una altra. Quan estigui per sota del 20% durant 10 minuts, que es pari. Mantenim màxims i mínims. Per la sèrie de càrrega, si poso la sèrie de càrrega en un de dos càrrega, però la sèrie de disc és la càrrega per les mínims més saludables. La VPC, és per fer-hi claus privats. Aquí controla les estructures de la bombolla, i ara ja gestiona xarxa i pot fer com vulguis. El grup 53, molt interessant, és un servidor de DNS,
fent servir per clients, que és com màquines virtuals, que és un equip petit web que tenim, ens hi ha una màquina, és que sigui un nom de DNS per la tecnologia d'IP. Doncs, la nostra pregunta és, va molt bé, perquè també controlar els temps de la CES, canviar els noms, bàsicament com els teus software. Després tenen l'Aus Direct Connect, que és com una via d'entrada directa dins, una de les vies d'experiència, això, que sobretot si una gran corporació necessites una connexió com una gran rabanya de l'equip. Magatzematge. El més conegut potser és l'S3. És un sistema que tu puges d'arxius i es pot després fer servir per web en documents estàtics on tenen, en el nostre cas, igual que tenen les estructures de proteïnes i el software, on poden un software agafar aquí. El Bacier és com una evolució de l'S3 a nivell de preu. És per fer pagats. Aquí poses estava una de les vegades que ens engega un client que es poden tenir un espai, si no un dius tu i me l'emporto a casa perquè no em feia un estiu mateix lloc, però puges aquí, això del Bacier que diuen, i te n'oblides. La pega que té és que el contingut no està disponible a l'instant. O sigui, així com tu vas a la xeta i vas a la consola o a l'app i pots treure el contingut al moment, el Bacier, em pensava que et donen fins a 5 dies màxim de disponibilitat. Acaba sent hores moltes vegades, però no que et deixen disponibilitat. L'EDS és elàstic, és on són els volums, són com discos virtuals per connectar les màquines virtuals. I també hem fet servir el CloudFront. El CloudFront és bàsicament es posa davant de S3 i és un compte de l'EDS, el que hi ha S3, però no l'entra directament en l'objecte dins de S3, com posa el CloudFront davant, que té tres contextes pel món, de manera que si tu estàs aquí a Barcelona, em sembla que la línia 1, doncs per allà hi ha tu de manera. I després, si tu tens el contingut a Oregon, doncs va per les aixames o fins allà i ja està bé. I després hi ha dos més que no hem tractat amb el mail, que no fem servir, que és import-export, que és que acollies el virtual i acollien les dades d'ells que per tu el virtual d'ells. Jo no ho fet servir de moment, però hem fet la llengua genòmica, per exemple, que manipula teves de dades, per no posar per xarxa, pots fer un disc, els envies, ells t'ho descarreguen, t'ho posen el teu S3 o el teu glaci o el teu demanis, i ja està. I a l'inversa, tu es calcula que no vas allà, perquè és immens, però que és un disco, si és físic, és físic. I aleshores aquest ull és una cosa semblant, que el que fan és que garanteix una plavanya entre el teu CP de la teva empresa, o el teu centre de recerca com que sigui, i ells. La llei de les dades és que ofereixen el RDS, que és el que ofereixen el database a Service, que és bàsicament per una SQL Oracle i SQL Server. Després hi ha el Dynamo, que és un SQL d'ells, d'Amazon, i tenen el servei de fer la cita que hi ha i la veig, que no entenem el Dynamo. I finalment també tenen el servei d'aplicacions, les quals nosaltres fins a dir, o sigui, hi ha sigles i cada setmana envien un mail i hem de fer-nos arribar. O sigui, nosaltres intentem estar al cas per fer-ho servir bàsicament els que ens interessen, els que fem servir. Si anem tant, si tenim un problema, plantegem el comercial i passem suport i el suport ens diu, doncs pot servir això. O esteu fent això d'aquesta manera perquè no canvieu i fer aquesta altra. Nosaltres el que fem servir bàsicament és l'Amazon CES, que és el nivell de col·laboració que ha estat a la forma. Tenen capat, si no pots tenir una màquina, un servidor WordPress, que és un servidor WordPress, que és un servidor WordPress, un WordPress canvia més, no pots enviar, perquè tenen més el servidor de la màquina, perquè això tenen supercontrolat a nivell d'espai. Pots fer servir el SMTP extern o fer servir el CES. El CES pot connectar SMTP via SMTP o via API d'Amazon i la gent que fa és un sistema de servidor bé, també, d'acord? Està molt bé de rebre, una vegada que s'ha fet una enviada massiva, pots fer servir el servei de CES. I després tenen diferents serveis de management, que és el consola de management, que és el CES, el sistema de treball que li diuen que és per controlar els usuaris, els permisos, el Cloudbox, que això ho fem servir moltíssim, que és el sistema d'alarmes. Tens una aplicació que vols monitoritzar tot el dia, doncs et pots muntar el teu sistema que t'estigui si respon o no, o pots marcar el que és, doncs a mi sense la memòria està habilitada, o sigui, no respon aquest PIN, perquè sí, t'envia un mail, no sé més o més SMS, però és un sistema de monitoratge fàcil. La gràcia que fem servir amb és que moltes coses que el programa no t'ho entén molt perquè ja està. El programa és l'API, però no és la connexió d'API d'ells, però no cal que comenci a posar coses d'ahir, instal·lar Sprung o coses
I després hi ha el Bookstore, que és el més semblant al Google Arrangement. És un... En cas de Python, també hi ha una zona per Java. Tu tens com un autor entendent el teu... en el teu environment, dones dependències, el teu codi, i hi ha un servidor aquí, el que tenen ells, doncs ho poseu allà. I tu marques el límit de màquines que vols això, però no tens de preocupar de tenir una màquina, instal·lar l'Apache, instal·lar Python, instal·lar Django, instal·lar tot. Doncs fas tot això, va? Té el bo que és molt fàcil, té la pedra que perds flexibilitat. Si no, és que bàsicament em servia ja fer dos, o sigui, no he de vegades una prova per algun petit client o alguna petita prova això, però és molt carat, no? És a dir, tinc un meu curs i ja està. Bueno, va de fer, ja, Sí. Estàs bastant limitat al meu productori, a la mena de les dades que tu vols fer a Google, etc. Hi havia alguna limitació similar o...? Sí, nosaltres jo ens pensàvem de estar amb vostre i mira, doncs tenim un servei aquí cap al Bitbucket, però ara ja és configurar el repositori aquí, perquè cada instant jo dic, tenen el seu repositori i els seus servis. Vull dir, més de persistència, ara si posem una aplicació Python, sí. Ja no pari tan dir, però és ja amb un MySQL, o és amb un Dynamo, o és... En el MySQL, quan configures, dius que sí. O sigui, tu dius una mica tot. O sigui, la màquina, un mínim, això, màxim, això, amb MySQL, tot i de fet. No sé si la configuració amb MySQL té mateix que ho passa a Django, no cal Django, o tu et passa a l'usuari pas el que ha generat, però ell és bàsicament el que fa, si ja tot el que s'ha dit molt més complicat. Ja que ens hi ha MySQL de les ADS, que ens hi ha les dades, ens hi ha C2, ens hi ha el... posen els firewalls, els security groups, o sigui, fan tot això. Ja dic, no tenia molta experiència, hem fet a vegades alguna prova, però ens ha limitat coses com aquesta del seu servidor aquí, que tenia codi d'ells, pots fer martingales per mantenir el teu sistema de control de versions, però ja has començat a fer coses complicades, perquè ja tenim una imatge bàsica que ja tens bé, per tant, no podria fer res. La que també està molt bé, sobretot per entorn de desenvolupament, és la Cloud Formation. Tu tens un arxiu amb JSON, on poses tots els paràmetres del teu cloud, i quan executes se t'engega aquesta infraestructura. És a dir, si pots dir, vull que hi hagi unes màquines de fer dos màquines d'imatge, que hi hagi una màquina de web, que hi hagi aquesta xarxa, amb aquesta configuració del Security Group, del Firewall, i això es fa servir molt sobretot per l'entorn de desenvolupament. Per tant, tenir tot l'entorn engegat, doncs tu treballes amb el teu... no cap testing, però tu fas el teu desenvolupament, tens el desenvolupament, tens la producció, i quan vols fer un testing, doncs, hi tens infos, a dir que tens la tutela comanda, si tens la l'entorn per cada que tu tinguis, i si pots fer tota la prova, ens doncs passarà la producció. Com gestionem? Ara entraré a detallar un lloc amb el com gestionem el cloud? Ho pots fer a través de la consola. Ara us ensenyaré un exemple així. Això és la consola d'Amazon, un tipus de serveis que tenim una cloud per altres. I és molt mític, això sí que l'hem posat també i hem dit. La consola per servir, per la gent. Jo ho he intentat i no he perdut que va de posar una cosa. Sí? Deu ser un què, perquè no acabo d'entendre, potser perquè la complexitat de la quantitat de productes que tenim, però... Has de saber molt, és el que dic, o sigui, cada setmana jo crec que a la vegada que hi trobo aquí, trobo que hi ha un nou servei, perquè no sé per què. Que a la vegada que tenim, o sigui, surten un dels productes que tu has donat un robot, que en teoria pots donar un altre producte sense permets. De vegades ens sembla que donen nou infants. Però després pots començar a dir, doncs mira, això ho faig servir pas. T'activa aquest punt i això ho tenia. Després també que té gos, et pots configurar els teus xarxats aquí sobre, que dius, directament això i l'altre directament el que vols. Però, bueno, us ensenyo una mica la configuració que tenim un parell d'exemples, però en teoria és la manera més fàcil d'accedir. O sigui, tu engegar una màquina també és relativament intuïtiva. El que també va molt bé per accedir sobre tot nosaltres és l'API. És una API pública, pots accedir amb les seves... Quan dic consola, vull dir la consola de cop, si no has de deixar. Tenen un set d'ells que descarregues i ho pots fer tot des d'allà. Engegar instàncies, generar volums, escollir quals i enganxar-los. Però també tenen un conjunt de llibreries, que depèn de la teva programació, entre les completament que ens ha dit un Python Motor, que és el de Python, no pots fer tot. O sigui, tu pots obrir-te la consola de gestió via web, i fas tot des de la consola, i de fet és el que fem un pla. O sigui, si fa una cosa en consola, sobretot és el... Hi ha suport intent que diu, hi ha això, doncs no lleves màquines, no les pares, depèn de la feina que tinguis, el que tinguis, el nen. Val, de fet, si ens tenim un moment de vida, si ens volem seguir,
la meva consola en això. Aquí és la Fonentes. Potser la font allà una mica més gran perquè em sembla per darrere en un any. Sí, és el que em pensava que volia. No sé si tenen coses, és que tenen més. Aquí tens els serveis que tenim d'una data i els podem anar a país. Bàsicament, el que seria el que té F2, el 53, el vell grup projectal, els VPS i el VPS. Els quals de F2, una mica de tot, tot s'ha fet, eh? Que aquí diu el que diu, és, o sigui, tot va sempre, quan tens el primer dashboard, no et diu que tens, en aquest cas tenim una instància d'únics. Ara aquí tens tot el que tens, en aquest cas tenim diferents instàncies parades i una llarga. Clar, podem fer de consola però ho fem des d'aquí. Un dels nostres softwares el que fa és aquest, que és una tècnica bàsicament i és el que fa, i ens posa una molècula química i ens dona resultats. Aquest, per exemple, és un exemple de l'esquema clau des de l'àrea. Si aquests són propulsats en un càlcul nou o en un càlcul nou, el que fa és mirar si té màquines engegades per fer el càlcul, o mira la cua de càlculs i les màquines que té engegades, i en funció d'això engegues el càlcul. Fem una petita prova un momentet. Ara mateix encara hi ha una màquina que hi ha en aquest compte, és el web que us he ensenyat. Però és veritat que també tenim, per cada compte de l'activació client, tenim un compte separat, i després ho complem tot el mateix. Els clients tenen la seguretat que tenen tot el seu compte i es vincula a aquest altre nivell de suport com de pagament. Que l'altre que treballem, bàsicament, és l'última LTS que hi hagi hagut tu.
Server i tirem Canonical. No ens siguem molt fans d'Ubuntu, però quan agafem Ubuntu Server, l'última IOTS que garanteix un temps de versió i l'oficial de Canonical, perquè en teoria Amazon amb els principals proveïdors de software es posa d'acord que el tema aquest no és així optimitzat perquè aconseguirem la virtualització. Una vegada vam estar jugant a les estudiants per One Debian, també he d'invertir temps en una cosa que no és habitual, perquè es pot fer, però les coses que hi ha, les oficials, teoria tens la garantia que aquest lloc és el compilat, que funciona una virtualització. Hi ha algun punt i em sembla que això sí també té les oficials, quan has dit això. Però és això, es pot fer, però no se n'arribarà ni sempre fàcil. No, és dir, que vaig començar i em quedava molt bé. Bueno, des d'això, mira, sí que he dit, o sigui, un tipus tan oficial econòmica i que sigui una realitat, perquè si n'agafes alguna d'aquestes experiències en les conversions, normalment el tema de cada senyor es pot anar a fer, no? En aquest dos sistemes, però no de la distribució. I, doncs, ho fem servir aquesta. Em sembla que és una sola cosa de quart. Quan sortia la següent, ja farem crèdits, cada 3 anys. I el que també dona és instàncies amb Linux. Bàsicament, també amb Linux, però vaig fer un client que diu, no, jo vull fer aquest programa i vull dir, mira, muntem, es connecta amb l'escriptori de mot, i es pot fer això. Una cosa que m'ha de ser és... El que has pagat. M'explicaré per aquí. Té una cosa a les dos, que a vegades la gent diu, que són cares, surt car que el món cal. Si tinc sempre allà, que surt molt car. Ara estic a molt de veure si les fotis instàncies, no sé si algú li sona o les coneix. És un mercat de relleu de màquines d'internetes. Amazon, quan va començar a fer Amazon Web Services, estava una unitat adaptada a la seva tecnologia. Era perquè tenien llibreria Amazon i tenien uns sistemes adaptats, o sigui, per poder cobrir els pics de demanda de l'audio online. Què passava? Que no tot el temps estava tot ocupat. Però ells volien que, almenys és la història que ens ho tinguin ells, eh? Ells volien que quan hi hagués un pic de demanda, el sistema funcionés. De manera que potser estava gran part, 40, 50, 60% i dues hores al dia, 100%. Em dius que tot aquest temps, què fem amb la llibreria? Perquè no començàvem amb les consensis. Què fan ara? Han crescut moltíssim. Tenen ara, són 7 o 8 ja... A banda, com uns accés cloud-front, tenen 7 o 8 centres de dades. I també es poden amb el mateix. Hi ha un moment de pic de demanda en què sempre... Mai ens hem trobat haver d'esperar molt per una instància. En aquest cas sí, que l'exemple que estic fent sí, però l'ho explicaré per què. I el que vam fer va ser dir, hòsties, tenim tots aquests recursos, si la gent no els està fent servir, què podem fer perquè la gent es faci servir? Doncs van inventar les instàncies que és subhasta. O sigui, tu dius quin preu màxim vols pagar per una instància i quan aquella instància, la demanda baixa, fa que aquella instància baixi de preu, doncs pots optar-hi. En aquest cas, on ensenyem, per exemple, que no es poden engegar màquines, són màquines que treu de mercat amb sos home amb 70 cèntims l'hora i nosaltres fem càlculs normalment per 2 o 3 cèntims. Perquè el que fem diem al sistema dir, para, fes una petició, es pot? Has de fer... No és anar allà i engegar, sinó que dius, fes una petició i no es pot instants. Vull fer màxim, pagar màxim aquest preu. Llavors, mira, diu, para, doncs tinc 10 instants en aquest preu, para, engego. La vegada és que la va posar preu per la màquina. Si ha començat l'hora, no cobra l'hora, o sigui, cobra l'hora completa, perquè potser que estigui sota la meitat, però tu també pots fer una opció persistent de dir, el que tu n'hi vas a preu, tu no t'engegarà. No era un càlcul distribuït, és que molta CPU, fem molta CPU en petits càlculs, que sigui moltíssim. El que fem és, s'engega les màquines, comencen el servidor cues, però el que s'hi vol demanar processos, si per algun tip de preu, diuen, quan tot n'hi baixes, tornen a engegar, miraran el que hi ha pendent i continuaran. Les potències són un secret adorable. ¿Sabes tú cómo se hace exactamente? Porque si tú tienes un job, sí, lo estás ejecutando, sí, te lo matan, tienes que volver a empezarlo de nuevo, ¿no? Sí. Ah, ok. Sí. A ver, si tienes un proceso muy grande y que se guarda la máquina, no lo hagas. Hazlo, sí, a ver, por ejemplo, hemos hecho a un cliente que dice, no, que yo no tengo que ser moderno. Hemos hecho estudios de estadística por los últimos 6 meses y vemos que toda la vez han pasado de un precio determinado, y fijamos que el precio.
Parece que fijamos el precio de mercado de la instancia, es decir, el máximo pagará lo que vale normalmente la instancia, que rara vez el precio sube de aquí. Si tú tienes un job por eso y te la juegas mucho, al final no mucho el precio, te arriesgas de que se mueva la instancia y el precio de otro. En nuestro caso, lo que hacemos es, enciendo las máquinas, se conectan al manager del cálculo, en un sistema, de ejemplo, en SQL, que está en Amazon también, viendo, pasan moléculas. Son procesos de 20 minutos. Ya no muere, se descargan de SPS la información, procesan y suben la información a SPS y en el SQL la marca como realizada. Si se muere medio un proceso, pues vas a perder 20 minutos, que es lo que te ha costado 20 minutos por 100, 200 CPUs. Es mucho tiempo. Pero te compensa el precio, te compensa de sobras. A un cliente hacía cálculos que le costaba más o menos el proceso 800 dólares. 800 dólares más o menos. Y con Spot Instances lo hemos bajado a 100, 150. Al principio dijo que no, yo quiero seguro que acabe mis cálculos y tal. Decimos números con una hoja de cálculo, las cuatro cosas, mira. Pues cada lado te cuesta 800. Con Spot Instances te va a costar 100, 200, depende del tipo de proceso. ¿Cuántos cálculos tienen que morir para que ellos lo paguen? O sea, la verdad es que se muere el primer de estos 20 minutos que está funcionando en un momento, con una hora o mucho. Pero digo, esto depende porque en nuestro caso se puede hacer. Si tú tienes un proceso que es mucho rato, va grabando un disco, cuando se muere instantes se muere. Y lo quieres, porque hay un caso de la que mata de su instancia. No me quiero que hagan una Spot Instance y los datos que están en el home se mantienen. La Spot Instance, cuando sube el precio, te la destruye. ¿Vale? De manera que tienes que vigilar, pero si controlas un poco los precios, eso se puede ver. Si tú te fijas. Normalmente está a 7 centavos, o sea, de 70 a 7. Hay picos de demanda, pero por ejemplo, hay uno. Y el precio ha subido momentáneamente a 60 centavos. Puede ser que la distancia nuestra se muera y después se vuelva a entender. O por eso tarda más en entenderse, porque yo pedí 70 y no había 70. ¿Vale? Pero normalmente el precio es bastante más plano. O sea, en este caso, en octubre está pasando algo bastante difícil. Pero lo mismo que hacemos es esto, es que ponemos precio de mercado o hacemos un pequeño estudio. Un pequeño estudio que quiere decir tener la web y mirar los últimos 3 meses, ¿cuál es el promedio de precio? ¿Vale? Y así cargo ahora esto. Las peticiones de precio son extremadamente lentas, ¿eh? Y aparte, la otra desventaja entre comillas que tengo, que es muy pequeña, es el tiempo. Si tú haces la instancia normal, tú tienes 60 MP, en el momento la tienes. Si tú haces la instancia con un Spot, hacer a ver qué, con la red, pues, mira el precio, si está disponible, te permite esto y pues, alguna vez te está permitiendo que cada hasta 5 minutos te encienda las máquinas. Es un poco más lento, pero esto lo hacen muchas veces. Sobre todo, si vais a un día a alguna conferencia de Amazon, de hecho hay un summit el 24 de octubre, hasta ayer. Si vas a alguna conferencia de Amazon, te ponen ejemplos de bancos y cosas así que tienen. Ya es una gente que perciba, también tienes como el prototipo. Muchos datos para cruzar lo que hacen es, por la noche, pues piden moviendo por instancias. Mandan todo allí, calculan y devuelven el resultado. Es depende. Pero básicamente las cosas nosotros nos gustan por precio. Si no es algo, un servidor web, por ejemplo, o una aplicación móvil, no
no habrá como tener un spot. Porque tienes que ser algo que te has enterado. Pero bueno, también te puedes arriesgar con un precio desmesurado de la vez que nunca se muera. Y normalmente estás robando. En este caso, lo que te decía. Son máquinas, son, hay un pico aquí, en principios de agosto, que sí, que subió a $5, debería ser más o menos. Pero para una de las regiones de Estados Unidos, si miráis en general. ¿Qué bolsillo de Estados Unidos? A ver, está en la región. La región este, que es la de Virginia. Este en la región de Virginia o la región de Atlanta. Y ahí están sus regiones. O sea, pues en Virginia tienen su bolsillo STD y ahí están haciendo el STD. Però tu pots escollir un color. Sí. Sí, tu pots dir a la regió a nivell gran, si vols ser Banda, Oregon, Virginia, Brasil, Tòquio, no sé on tenen. I a mi, segons quina sort, que pots dir que sigui la regió cubà. O si tu fas per exemple un disc virtual, un volum EDS, només la pots connectar a màquines que estan a la mateixa regió. La regió també és una cosa que és important. Els que ara normalment treballem en Virginia, per preu, perquè és un canvi d'econòmica quanta, i són les quines coses que podem permetre que estigui allà. I sempre hem de ser treballant amb la seva regió, perquè el trànsit dintre de la seva regió no pot obrir. Si tu tens el nostre cas, tenim guardem les dades, que té les molècules físiques i proteïnes, i el càlcul. Si està tot dintre de la seva regió, la petició de dades dintre de la regió no la poden. Si en canvi tenim una cosa de banda a l'altre Estat Units, encara que sigui la xarxa Amazon, no poden anar a l'altre. I si el sàpiga, no t'interessa tenir una zona a l'altra, pel preu. Pel preu de la proximitat de clients. Nosaltres tenim les coses així genèriques que hi ha una cosa més sana que hi ha als Estats Units, per preu, perquè de moment no es ve de la gana allà, aquest tipus de coses, i les coses per client d'aquí ho tenim a Irlanda. Per temes, la gent és molt gràcia més a la farma, al cloud. O sigui, en general la gent és gràcia. Després preguntes on tenen una vaca, tenen quatre pocs. No, he pensat, llavors va passar una conferència i hi havia un parell de farmes aquí que no sé de... Bueno, no hi ha noms. I jo no sé què em va dir, una mujer que es creu més el que posa un paper que hi ha un ordinador. És l'únic que porta una farma. I segona, no sé què, i la vaca com la teniu? No, som uns locos. I estàs fent servir el clau. I molt més descontrolat que es venís un clau així. Però bueno, i el mail? No, el mail la veritat és Gmail. Però... Tu t'has llegit la política prevista per aquestes coses? No sé si tot. No, però... Ah, no és clau, és que és clau, és molt pitjor que has de saber, molt pitjor. És diferent, d'acord? Però nosaltres si treballem a Irlanda, si estem sempre amb les notificacions d'aquí i d'aquí, normalment posem a Irlanda per proximitat, no crec que es toqui molt el temps, però bé, no costa gent, el preu és mínim, i també pel tema, sobretot, de la gent que es farà d'ades. Cada un està afectat per una... Clar, Irlanda és Europa i l'altre està fent més. Ara, em sembla que hi ha una cosa que no em va passar ara, perquè ens hem trobat. I la llei de protecció de dades, si les seves màquines estan fora de l'estat espanyol, què passa? En principi, pel que sabem nosaltres, ho hem preguntat nosaltres, si estan a Europa no passa res segur, perquè és comunitat, i si estan als Estats Units, el proveïdor teu ha de tenir un acord de força segur, si no ho sé, no ho sé gaire. Amazon en principi ho té, de fet, la majoria de proveïdors, tant de Postgres com de Pausen, no ho tenen. Però bé, ens han demanat que estigui, la Unió Europea no pot estar a l'estat espanyol, però bé, està igual més. Però en aquest cas és Virginia, bàsicament. I el que deia els preus és les quatre instàncies, en aquest cas, normalment ha estat això, 7 cèntims, en algun moment ha pujat, 66, algun moment, algun dòlar, algun moment, i ho he dit, si ho que hi ha abans de... s'ha de mucho contrario, és dir, però mira, he fet un càlcul, he fet un procés, però m'he compensat... ¿Esto cuánto era? 7 cèntims en el core i... No, esta màquina és una màquina de metàtica, són 8 cores y sabes 70 céntimos de dólar en la hora. La hora. La hora. Ahora está calculando a... no sé qué precio exactamente porque ya tardó un poco más porque había un pico de 80, pero seguramente de bajar de maestra a 0,7 que es muy fácil. Y los 8 cores son dedicados, o sea, los tienes tú entero. Es virtual. Si tú utilizas la micro, que es una biografía que da de medio giga, parece, y nada disco, esto me parece que es compartido, el core que tienes compartido. Y de hecho, a veces si haces lo macro, lo que te disparas un poco, es que está robando CPU. Entonces, el top de esto, este, me parece, se le da un montón de CPU a la oferta. Porque sí que hay core. Pero, en principio, también estás viendo las máquinas como un plan de máquina de la web, máquina de no sé qué, y máquina de HPC.
tengas cluster instances que algún cliente se ponga a utilizarlo y realmente no te hace. Quizás realmente más que virtual es una máquina, ¿no? Ya, o sea, no siento que ves que el rendimiento no tiene nada que ver. Además, si crees un poco más como algo de 16 que los centros de Alemania, pues las retenciones son buenas, evidentemente para lo que quieras. En este caso, utilizamos los chocoles, hemos hecho prueba en el local, en Azure, que fue descartado porque no funcionaba, y en Amazon, pues no hay ningún cambio. O sea, por aparte no tenemos máquinas, también se acabó lo que tenemos en el despacho, son nuestros torres de trabajo. ¿Y lo mismo, pero en GPUs? También tiene. No hemos probado. ¿Se cobra también...? Cobran por hora y no sé cuántos tipos tiene la... o cuántos cores tiene la... No, no. Creo que quería decir si cobran por número de ciclos. Es un parámetro un poco más físico. Porque la hora te dice una hora o un CPU, pero... tú me dices que es una estructura característica y no tengo que... Si tú me cobras por ciclo, tanto por supuesto de la arquitectura, de la... Competitivo, que eso te cobra por hora real. Bueno, que eso no, o sea, te cobran por hora real. O sea, tú entiendes a las 9 y a las 10 salta la siguiente hora. ¿Vale? Si utilizan instancias normales, pues ya al momento ya, o sea, te cobran la hora de tener para completar esa máquina. Si utilizan spot instancias, que si te muera la máquina de subida de no te cobran. No sé qué tienes, son 5 minutos, 50 minutos, que ya sí que te salta la hora de tener. Pero eso. Y que creo que no tenemos experiencia así. Una cosa que me pasa, comprobar el tema de la facturació, posar el límit de la facturació que han de fer, si un país per sons de l'empresa que veiem això. Sí. Tenen algun mecanisme o... Tenen alarmes. Sí. Alarmes se superes, però no pots dir... Per exemple, un equip dedicar-li tants recursos... Em sembla que pot limitar usuaris. Lo puedes limitar a los cursos que hace servir el usuario, no a los volumen de recursos. Si pues tiene un usuario, no es por que servir, hace dos, no es por que servir, lo que es 53. Si dispara. A ver, lo iba a hacer miles de máquinas una nit. Claro, miles de máquinas no llegas porque además no pones un límite de máquinas. Si no, entonces van a llegar primero la CU Clutch, que es la que tenemos aquí. La primera cliente que tenemos de show, aquí, mira, pues ya, pues no llega tantos como vulguis. Está de mano a la pilota. Si no se iba a posar, va a demanar, si no se pegó una bolsa. Y sí que van a seguir al cabo. Clar, no va funcionar. Perquè va saltar un límit intern d'Amazon que el client nou, i cada cop i volta demana no sé quantes màquines d'aquest tipus, que ja són màquines que no són senzilles, clar, va dir, és que no funciona, va mirar, després passa el límit, ho vam demanar i Amazon no ho va entrar. Es pot configurar per l'usuari? Això ja no ho sé tant, jo sé que Amazon no limita el compte, si al principi. Si tu vols fer servir més recursos dels que ja tenen limitats, has de justificar. Que és això que li va passar a aquest client. Però si fos una mica usuari així, això no entenc molt clar. Jo, per exemple, sí que estic jugant una mica amb el tema de facturació i sí que pots marcar l'arma, no és un dia que si hi ha alguna cosa que dispara el teu... Perquè és una d'allò de vista. Sí. No sé si quan pari aquí està. Quan va com aquí no és un còpita per l'empresa, llavors tindràs diferents equips que treballaran amb l'indra. Sí. I tant, no ho sap tot. No és com el rac de l'empresa que li dona per ser amb una màquina o amb una altra o una altra. Sí, no, no tenim això, però no sabem, o sigui, tampoc ens hem trobat ni aquesta cosa. Sobre tot el que és el sol de l'estat de l'estat. I ens fa por, sí que ve de que vas controlant molt de dir, estic posant un major sol de sol i acabes engegant màquines. Però per aquest era el que és vostre. Sí, sí, sí. Sí, que és el més de vostre. Sí, aquest que he fet, per exemple, aquest que he ensenyat, aquest sí que té internament 15 màquines i si hi ha màquines engegades. Sí, que és el que és la comptabilitat d'aquesta oferta. Sí, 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 aquest més de màquines té 15 màquines engegades. I això, també ens portes amb el seu límit i sí que mira que tenim l'alarma, perquè és que ens han fet l'alarma 152, però encara queda més els dos dies a teta. I l'hem de canviar. Però sí que t'arriba el vell, eh? T'has passat això. Si algun software se li va a la bola o un treballador, usuari, programador, se li en va i no ens engega màquines, no tenim un... Ja dic, no ens ho mirat, potser es pot fer, eh? Una altra cosa, a nivell de llançar màquines, quins tipus, quins mecanismes que us ha dit per a la instal·lació de SFS o en un tu? Sí. Però també entre un millor que tenen que instal·lar és una màquina que es posa sense res. Sí. Sí, el que fa més és... Aquesta instal·lació, tot això, que aquí tenen els... El que feu, això? Clar, bueno, de fet, el que tira és la màquina de Ubuntu, és la màquina pagada, quan entres a SSL, que és la clau, és l'usuari Ubuntu, que la primera que fa més fatal, és l'usuari que tu vols i volem el nostre, i després instal·lem el, per exemple, el volador, també que tenia, i
No, tenim, sí que tenim imatges bàsiques de quartet Ubuntu, doncs tenim una imatge bàsica en Java, per exemple, una imatge bàsica en Python, més CDK, que és un conjunt de llibres Java que aconseguim per Python. I això sí que ho tenim, com a imatges bàsiques i fetes per nosaltres. Què fem? Hem de fer alguna cosa? Doncs hi ha una imatge que hi ha que hem de perfilar, depèn de qualsevol que sigui, i ho anem a la imatge. A partir d'aquí, sempre que s'engega, doncs s'engega directament a la imatge que hi ha. A banda. Sí. Però clar, depèn de quin software que sigui, que la màquina quan s'engega de fons dues d'una forma, el que està ja sigui per etiqueta que té posada des del màster de la cua, per exemple, o la cua de l'esclau, o aquest tipus de clau colgada, no sé com s'hi poden. Això tenim fetes, ara fem un punt, fem una imatge bàsica per nosaltres, són diferents de quarta, depèn de què sigui. I a partir d'aquí treballem aquesta. És una bona versió d'antiga, que s'ho veia algú, però l'hem fet una cosa que ho han fet plaig, no fa prou de fer. ¿Dónde van? Pues también es un poco el código para que vayan a empresa.
Pero todo esto ahora, si quieres, veamos un momento con el siguiente programa. Vale, me sabéis, sí, a la entrada va a ser una miqueta diferent, la de paradigma. Matoscaling i LLB, que s'ha d'estic molt parat. És el que està servint nosaltres fent servir sobretot si hi ha una aplicació web o una API per mòbils, per dispositius mòbils. Tens Matoscaling, que és un grup de màquines on tu marques uns límits per dalt i per sota. I tu dius, agafa aquesta API, aquesta imatge, i vull que sempre hi hagi dues màquines gegants d'aquest tipus, però quan llegis que una d'aquestes dues té la CPU o la memòria en 80% durant tant temps, engega un mes. Quan penses que estigui infravalorat, o sigui que hi hagi una cosa necessària, doncs para. Pots configurar perfectament el que vols. O veus que una màquina respon al ping, doncs la seva de la cua, i aquesta màquina li diu petició. Normalment el que es fa és configurar dos coses. Si juntes dues coses, el scaling, que és el que engega per a màquines, i la balancejó, que és el que posa al davant, que és la petició va contra jo, i jo, mira, les màquines que té sota, normalment amb autoscaling o instàncies independents, i envia peticions. Per tant, va fent pings i va comprovant la salut de les màquines. Si una màquina tira molt d'esponja, o la treu de la cua, o hi envia més peticions, i envia cap a les màquines. Pots fer això, mantenir les informes, i t'assegures que el tràfic sempre va cap a màquines que respon. Però el mateix, si hi ha autoscaling, si hi ha una màquina amb la seva, està saturada i es passa al límit i engega una altra, i la balançació és una màquina que tira molt d'esponja al tim, fa un tim de segon, o de segon, o sigui, va fer un bon tipus, per a mi això no te pots configurar. Si una màquina no respon, la feu. I segueix enviant peticions, ja que la màquina te respon, la tenen cura. Si una màquina li enviat una petició que li ve de fora, després la permet que respongui. Però no li envia més tràfic fins que la màquina respon. Això ja dic, va molt bé sobretot per aplicacions web, o per APIs de dispositius mòbils que es poden sistemes escalables, doncs aquest, normalment, això, ajuntar amb una base de més que estigui al cloud, això és el fax. La virtut de prevec cloud, això és més... És com entrar a la xarxa, per dir-ho. Tu vols entrar a la xarxa, em diguis, tinc una màquina que és pública, però tinc màquines de cap o que vull que estiguin aïllades, ho fem sobretot perquè és que no vols que les màquines estiguin escoltades a internet, sinó que simplement hi hagi un gateway des del món europeu, des del seu despatx fins a Amazon, i tot vagi per allà i les seves màquines estiguin tenint les flores. Pots tomar el virtual private cloud, defineix les teves xarxes, subxarxes, pots fer diferents subxarxes, però en plan, aquestes estan posades, aquestes són les servidors, aquestes són les de cable, per exemple, i pots fer VPN directament cap als teus servidors. La VPN té la limitació que si fas servir un actiu que t'ofereix el virtual private cloud, necessites tenir un control sobre la router. O sigui, en l'àmbit tècnic no m'explica que preguntar més a com va, però tu has de tenir un control sobre el teu router, no pots fer el VPN amb el seu sistema d'actiu contra un servidor. Però bé, almenys és una microinstància allà, és el que tenim nosaltres, i té dos espais per on tenen un IPsec, per sobre el màquines i l'estat. Però això ja és per nivells que per on hi ha seguretat d'olor. És així, no es fa res quan som dins de parles, perquè volen no donar dieta, i si diuen no hi vull. Estic posant el cloud, però vull donar les dades sobre segures. Els virus passades, tant i certes, infectades. Que quan la màquina es para, es descobreix la informació. I si a sobre hi ha virus, estan accessibles per internet i no s'accedeix al seu despatx, doncs ja estan més o menys complets. Això també s'ha servit molt per sobretot a content delivery, que és a l'ICF3 i a l'impactar. Aquestes tres variables que pots posar dades de la treu i pagues probablement l'ús en cas d'això. I el CloudFront és un sistema per fer delivery, o sigui, el contingut està dins d'una web, tu pots accedir directament a un contingut d'un ICF3, però l'adreces ICF3 amb els nous .com, va a l'usuari, va al directori, va a aquest que li diuen, va a tots els xips. Quan parles d'Amazon S3 sí, i dius dades, estàs parlant d'una base de dades, d'una instància a base de dades, d'un sistema complet? Estem parlant de les bases de dades com a tal, que em servia o Mongo, amb instàncies nostres, o l'URDS per mi SQL d'Amazon. Quan dic bases de dades amb S3, en el nostre cas són arxius de molècules, o sigui, arxius de formes de proteïnes, del que sigui. Però li pots dir, digue-li cotxe, digue-li casa, digue-li... Sí, són arxius, o sigui, tu pots posar fotos, per exemple. No pots posar un contingut que sigui, no pots posar a les torres d'un MySQL que vagi aquí, per exemple. Això no pots fer perquè no...
sí que pots muntar un sistema per muntar això com un directori propi, una partició dintre de l'ordinador i tal, però no és funcional. És més per tindre aquest arxiu, aquestes fotos d'aquest web, les poso ja. En el nostre cas tinc aquestes molècules, les poso ja. No, sí, però ho pots fer com un contenidor de tot. Sí. Sí, sí, per exemple, pots, li podries enviar una SQL i que retornés, o li podries tornar web service i que te retornés informació. Sí. Sí, però és, ja et dic, o sigui, és per coses que no siguin de molt d'obrir tant d'arxiu, saps? És, no era bàsicament... Sí, sí, el que dic. Vídeo, vídeo streaming, imatges estàtiques de la web. O sigui, descarregues, per exemple, una imatge de la web i descarregues molt el servidor. Per exemple, tira o agafa d'allà i ell ja s'encarrega de balancejar els seus sistemes. O, clar, en el FACAS, que és això que diria, estructures de fàrmacs. Nosaltres no volem que estiguin les màquines perquè les màquines es paren. En ella són arxius, o sigui, la informació digital estarà en una SQL. Però els arxius estan encertats, a més o menys estan encriptats i no hi pot accedir ningú. La màquina feu, doncs es connecta. Via API, agafa el contingut de les SSDs i el processa. Val? El que també pot fer és això, si vols, si tu vols que sigui un contingut estàtic d'una web i vols que la gent accedeixi directament a ella, doncs fer servir el front, que bàsicament és posar el web al macro, i a la vegada tenim un CNAME en el teu DNS i a la vegada també el que permet és que hi ha molts contextos de DNS mundials, no? És el que... Bé, vas per volum d'informació o tràfic, per volum? Volum i tràfic. I no m'ha de dir això, no? Però això, perdó, però això depèn molt de la primera banda del possible usuari o de la possible màquina que estigui enxufada o... Clar, això sí, però si tu... O sigui, el client, vull dir. El client li serà el mateix que tu tinguis el contingut de CNAME o que tinguis una ECD, una instància. Perquè tenen la seva DSL o la seva fibra o el que sigui. Si el client no veurà per ells transparent. Sí, vull dir, el temps de càlcul a que li retorni la informació o a veure la informació és petit o és gran? És petit. De fet, si tu fas un web i el contingut estàtic està SFS, segurament anirà molt més ràpid a carregar el web i tot que no passi a la mateixa màquina. Però pagues, no? Llavors són més? Pagues el SFS? Sí. Però d'alguna manera no pagues. No pagues SFS, però pagues l'espai que estàs consumint la màquina. Les màquines EC2 tenen un volum mínim, normalment són 8 GB, depèn del tipus de màquina. Val? Si tu fas servir més espai, necessites una partida virtual, que són els volums EDS, que aquest sí que ho comença a pagar, però pagues per plan, tu dius, vull un giga, doncs pagues per un giga. EC3 pagues realment pel que consumeixes. Tu tens 1,3 GB, pagues per 1,3 GB i la preu molt més baix. I després pagues per ràpid, però bueno, no és... Si és per càlcul intern, no pagues ràpid, perquè és dintre la zona, però si és per delivery, doncs sí que pagues ràpid, perquè és molt important. Pues que el C2 també pagues per tràfic. O sigui, no et cobra sobre tot. Per temps de màquina engegada, tràfic, nombre d'aigües i espai d'aigües. Són les coses que més cobres i generen. Si tu tens un web, per exemple, amb el contingut SFS, ja estàs descarregant el servidor web perquè no està fent de l'idea de contingut, sinó només de la informació. De manera que tu l'usuari va carregar la pàgina, el servidor web li retorna la informació, però la sua des de les imatges li retorna des de CPS. De manera que és molt més ràpid. Normalment, és molt més ràpid. El CDN és el platform, pagues per tràfic o solo. No pagues per nom de la idea. Ah, el front és el CDN. Sí. Lo que tienen diferentes, tienen nuestros centros de datos, tienen esto, tiene Oregon, California, Sao Paulo, Irlanda y Tokio. Pero los CDNs de Platform tienen infinidad. Lo que tienen en el Estado español está en Madrid. De manera que es mucho más rápido que el contenido estático en las imágenes de la web se ven bien desde Madrid, no se ven bien desde Estados Unidos. Però ja t'ho dic, tenen no cada país, però quasi que aquesta no ha punt de vista. Però si tu vas, per exemple, tens un web que està en EC2 que està en Virginia, i tu vas a aquella direcció entre els subits de Virginia. O sigui, no te lo mandes des de CNN Madrid, te lo mandes des de Virginia. És un poc més lent. Si tu tens un platform, pues el contenido te lo estás seguint. Va por sobre de Amazon, porque está en Virginia, pero va por sobre y te salta internet desde Madrid. Des del punt de vista del gestor, és a dir, jo estem treballant amb una màquina virtual, etcètera, com es fa lligar entre el meu servei, que jo sé que és una màquina virtual, que feia com a servidor web amb el servei de tot el projecte?
és una alfa obligant de totes. No, és que són independents. Llavors, com funciona des del punt de vista extern, eh? Per que jo entengui... Des del punt de vista extern. A veure, CloudFront és bàsicament pel que tinguis S3, d'acord? Contingut estàtic. Tu vols fer un CloudFront, tu vols fer un CloudFront d'aquest bàtic, que és aquest directori, és S3. O sigui, identifiques l'espai físic on té... Sí. He de donar noms per xugo i tu fas una entrada de CDN on té DNS. Tu tens una imatge de F2, que és el servidor web. Li assignes una IP i li permeten assignar IPs. Saps que et cobren per temps que tens una IP, tu pots demanar una IP, te la donen i després la vinculen a la màquina o no. Em sembla que almenys a vegades cobraven per temps que la IP que hi havia no estava assignada a cap màquina. Si tu posaves demanar IP si no es feia servir, pagaves. Si no es feia servir, no pagaves. Ara sí que ho han canviat, abans era així. Però això, assignes una IP i després fas l'entrada de DNS i tens. Són coses que estan separades. Si tu vols una web d'aquesta en plan de xarxes socials, que jo puc fer fotos i vagin a S3, sí que has de trucar un microfoli perquè quan pugi, allà que veia, l'has de fer un fet de poc per un projecte que no tenia això ja d'aquí poc, se van passar el codi, era bastant pa perquè era un PHP i ell em parlava molt en Python per integrar el cloud i posar un arxiu i dir, bueno, quan fes el cloud, posa el lloc temporal que posa el PHP, però després agafes i puges. I a més, és complicat, però bueno, que bàsicament no tenia un projecte. Pel tema de l'acció de CloudFront, pel tema de l'aplicació web, aplicació mòbil, perdó, en quin cas ho hauria enfocat? Ho hauria enfocat en cas que una aplicació mòbil no sigui imatges d'API de passió. En el cas que vam fer que ho vam fer servir molt, hi havia uns vídeos que havien de sortir de l'aplicació i l'API simplement hi passava l'URL. Que els tipus és Instagram, per exemple. Sí. O sigui, no, bueno... Per posar-hi un servidor d'imatges, que posis, jo què sé, comida i surtin totes les fotos de menjar. Clar, en aquest cas era un que la gent sigui anant fent més de compte, o sigui anant fent reptes i quan arribava un punt i deia, ah, premiem un vídeo. I l'aplicació l'únic que demanava l'API era que aquest ha arribat a aquest percentatge d'aquest repte. I enviava una URL i l'aplicació anava directament a l'URL que estava a S3 i ho posava. També es pot fer a vegades, és a dir, buscar el servidor web, ho agafi internament per dintre de la xarxa Amazon i ho ensenyi ahir. Però si és una cosa que és pública, el que fem és apuntar directament a la S3. Però bé, el públic ja està. És que no li veia la diferència en tenir això publicat a qualsevol altre format que ens fos Amazon. Clar, ara si ho tens tot al cloud, doncs ja pots tot allà i ja està. Clar, perquè vull dir, clar, si ho vols mirar tot online en el moment, en streaming, per exemple, doncs sí, però si no amb un Dropbox, com has dit abans, ja em val. Ja, clar, però si tens les imatges d'un web d'algú, doncs un dia ja no, es pot posar la carpeta pública de Dropbox i vincular-les, però no ho podem tenir. Sempre ens agraïm això, sabem que també tenim una garantia primer de durabilitat de dades que et garanteixen, d'ampliar banda, que per mi és potser alguna cosa d'anell, que no sigui llegible via web i que no sigui agafable per l'altra manera, depèn del que facis. Perquè això fa pràctiques d'estrells, per provar, per exemple, límits d'usuaris que poden mirar la foto, per exemple, o descarregar-se la foto, això te donen una rendibilitat, te donen algun lligant de dir això és el màxim, això és el mínim, o això ja poses tu? Ells no, tot el que hagis de ser fes és que garanteixen que està disponible sempre, que és estar en els recursos. De fet, amb alguna aplicació mòbil que havien fet, bueno, aplicació mòbil no, l'API que havien fet proves d'estrells i jo m'aguantava... O sigui, d'anar, demanava l'API, passa amb la imatge, agafa l'URL, fes, i no teníem cap problema. Dèiem que les màquines, sobretot que l'Innos, anava a engegar màquines, i el DSF suposo que no sé què ho devia fer, però això és cosa seva. O sigui, el DSF suposo que tu fos continu dient, no et preocupes de res. Pots obrir més, pots posar la redundància, vull que siguin més redundants o menys, però el tema és si són dades que vols que estiguin més segures o menys. No és que s'ha fet, llavors, és públic. No. No, per a tu t'has privat. No, poc, o sigui, tu poses els permisos. Quan tu configures, puja cap a l'estès. Ja és aquí. Podem tenir... La capa de ser un servit. I el pla. La capa de ser un servit. Por ejemplo,
bytes que li diuen, que són com directoris de cada tal. Això la pega que té és que ha de ser únic per regió. Si tu poses una aquí que sigui, no ho sé, web, llavors tu haurà de saber que sigui web, no podràs fer-ho, eh? Que això sí que són únics. És una limitació que l'has de fer. Però tu vas, per exemple, mantenir més coses. Si no som una empresa tecnològica, fem cloud científic.
Però no, no volem tenir personal dedicat a mantenir màquines. O sigui, la gent que tenim volem que estigui o fent projectes de clients o desenvolupant ells per nosaltres. De manera que com menys màquines haguem de mantenir, millor. Què fem amb MySQL? Pues obrim una instància de MySQL adaptada a les necessitats que creiem que pot tenir lloc. Podríem un espai d'ells que creiem que pot tenir, després són mínim 5 gigas, després de pujar a mesura que les necessitem. I ja està, no t'has de preocupar de res. Tu li dius, quants dies vols que retinguin els backups si vols backups? I ja està. La cita de l'Ultra era Mongo. Estem fent algunes coses amb Mongo, sí que és treballar en instàncies. Però mai si vols, com menys alguna instància, quan el terreny és virtual, mantenir el dia i tal, però anar per la caps i tal, es pot fer, eh? Però per preu, és una mica més car això, però si comptes la gent, que vol dir que té una persona que tant de més i controlant, doncs és complicat. Una pregunta. Quan parles del backup, has de contractar el servei màquina que et fa el procés per fer-te els backups i a més has de contractar l'espai en disc o espai de màquina o va tot junt? No, et cobren l'espai en disc de backup només. O sigui, en l'execució de fer-te tu el backup, o sigui, suposo que l'has de fer tu, no? Igualment, el procés. No, es fa sol. O sigui, es fa sol. Vull que es faci un backup que em duri tants dies, normal que posa més una setmana i en aquesta franja horària. I cada dia que hi ha, fa un MySQL dump o un arxiu SQL allà. I en qualsevol moment pots restaurar les dades i dir, ei, elimina'm el que tinguis ara i restaura-me-la en aquest punt. I ja està. Ah, vale, però tu no li pots dir, jo vull només d'aquest tros o d'aquest client, això, jo vull d'aquest... No, és que de fet instal·les cada base de dades és una instància de l'adreça. Si tu no pots tenir, tinc el meu servidor MySQL i pots diferents bases de dades per diferents clients, sinó que tens una instància amb una base de dades. Vale, és com l'Oracle 11 aquest. Com? És com l'Oracle 11. Que tot són fitxats, són instàncies. Vale, doncs són instàncies que tu engegues una instància i tens una base de dades allà. Més raonant, encarregat més, hem posat esto, mira, hem canviat el altre fix de la taula per posar direccions diferents. Però bé, bàsicament el que fem és engegar instància. Pes, el fet de si tu tens una instància C2, tu instal·les un MySQL, és veritat que pots tenir tantes bases de dades com vulguis, llavors està controlada. I el fet de tenir aquí, sabem segur que aquí ens garanteix un mínim, que si hi ha més demanda podries posar més recursos, dins del límit quan no es ven dintre. Nosaltres fem una provisió de programar una màquina en micro, però ens garanteixen que jo funcionarà així. Si tu fas el segon nivell, et garanteixen que això funcionarà amb aquest rendiment. I és bàsicament per comoditat, per no haver de preocupar-te de mantenir el MySQL així. O sigui, que estem fent coses amb Mongo ara, ho havíem fet amb Cassandra, i tens obligat a tenir instàncies. Si agafes la teva de C2, si vols fer una posició virtual, ho fas allà. Però bé, perquè ells t'ofereixen el Dynamo, que és una MySQL seva, però no. Si sí, hem fet tot el que s'ha de dir al Mongo, és dir, és veritat que de moment, si mai ho haguéssim canviat el proveïdor, hauríem de canviar tota l'interfície en l'API, però podríem ja, doncs, o sigui, si un sumeix web, la cosa s'ha de dir, però s'ha de dir. Si ens posem a treballar amb el Dynamo, sí que ja estàs més lligat amb el que és. No tenim intenció de canviar. I de canviar la portaria amb el CAC, però hauríem de canviar totes les APIs, el control de l'àquim, etc. I el dic que amb Azure no es pot fer això. O sigui, amb Azure, el control de capital és Windows, crítica total. O sigui, tu fas una pregunta i m'ha creat el Linux, no es pot. Alguns exemples que trobarem, són de la tendència aquí, i els gràfics, alguns són més curtes, altres són més curtes, de tant d'aquesta una mica de tot. Això és un API per un... unes aplicacions mòbils d'un client que tenia... que volia... per tenir aquestes aplicacions de tant en tant es portava al servidor per parlar del client, el client dels usuaris, els logins, fotos i fent fotos, el que fos, val? Bàsicament, aquesta era la tendència senzilla, però no la teníem. Doncs és el tot d'Amazon. Tenim un grup de dos calin, amb unes amis, i que no van engegar per mal i no posa la banda. I un balançador de càrrega al davant. El que feia era, si ens enviava les peticions, la màquina en la que tingués instal·lat de Linux. Les màquines aquestes agafaven la informació de les dades o de la que tenia que fos. I ja està, i els usuaris via internet, amb les seves aplicacions era per iPad, iPhone i web, connectaven i a vegades el client nostre tenia un petit camí de control per editar coses de la configuració. I en realitat tenim un sistema amb el CloudWatch que ens avisava les alarmes. També en aquest cas també tenim un estudi que ens ha d'inventar que ens avisava de rebots del codi, que era una cosa nova i que no era molt incert, que no se'n va voler. I aquest era el diferent senzill. Què passava? L'usuari feia una petició, feia aquí, anava cap a l'imatge que estigués la instància que s'estigui descarregada,
processar tota la informació en la mateixa quadra del DST, que tenia fos, que era tornar la informació del país. Si el client volia canviar alguna cosa, doncs mira, aquest era el que era com de coaching, de, que la gent està en venta així. O si l'usuari, el client, no se deia, no, però vull canviar, que ara si m'envia aquesta foto m'arriba el 10% d'això. Però ell tenia un període de control petit, i jo vaig trobar la configuració. Aquest era el que tenia sentit. Aquest és per una web que estem fent ara per un client, que s'han fet tot el desenvolupament, perquè ells han fet tot el desenvolupament de l'aplicació, han de passar el codi, però també han desenvolupat l'infraestructura clau i han adaptat el codi perquè funcioni el clau. Per què m'heu adaptat el codi? Primer, perquè el codi que tenia el mails en el segment de la màquina, això no m'ho pot fer, i he fet amb molts còstics perquè estigui tan encendent el codi que hi ha esperat. I segona, perquè si posàvem en un sistema autoscari, si l'usuari penjava una foto, no es podia quedar físicament a la màquina, sinó que anava, sinó que l'enviava a la CTS. Què fem? Tenim un portal d'escàlim. Aquí sí que està tot dintre un record de l'Excel. Tenim un portal d'escàlim que engega cada any en funció de la banda. I un balançador de cap a cada any que fa el mateix, que distribueix les tradicions que tenim d'internet cap a la màquina a l'altra en funció de la salut que estigui. Ja hem dit el virtual redactor. El virtual redactor està allà a l'infinit. De fet, el MySQL també només permet relacions des de dintre del que va tenir. La gateway del vector primer clau es comunica directament a internet amb els buckets de S3 o amb el CES, que és el sistema d'enviament de mails. Què passa? Doncs un usuari des d'aquí penja una foto, ho processa cap aquí, vaig cap aquí i després les màquines el que fan és la foto la deixen aquí, a S3. Si les màquines han d'enviar un mail, ens hauria de passar a vostès per enviar el mail a l'usuari. Si l'usuari va acabar una pàgina amb una foto que hi ha allà, doncs el servidor de guarda aquí dins, li passen tota la informació, però les web de les dues imatges apunten directament per a l'S3. Això ens permet, primer, un sistema que era efímer, o sigui, senzillament plan de màquines al costat de la cava, si no hi ha feina, doncs hi ha una màquina i prou, i a la vegada és que tot a dir, mira, l'S3, el contingut estàtic, el fa un delivery, fa un sistema de llibre estàtic, és entès, que a la vegada ens fa, com que perdem el fet continu, el fet que l'any que sigui el final, ho sabem amb més de aquest, els imatges no es poden aquí, sinó que poden aquí. Però en aquest exemple sempre hi ha una zona que no sabia com. Sí, però, sí, sí, no. En este caso hay dos. El que hi ha dit, però sempre hi ha. I el coste de todo esto, no es fácil de calcular, porque hay tantas cosas y depende de tantos parámetros. Demanda. ¿Eh? Demanda. Tú sabes al final de mes cuánto te va a costar. Pues con todos los clientes le costó unos 200 euros. Teniendo en cuenta un volumen de la carga de las máquinas, el número de máquinas que tenía, ¿vale? Pero no te costó lo mismo de máquinas que no se pudiera siempre. Pues con esto nos importa que haya este objeto. Pero si no, básicamente. Ahí, por ejemplo, que lo único que le digo, que la máquina es 2, Amazon S2, una Amazon S3, el servidor de mails, el. A ver, aquí lo que nos está costando de dinero es lo que me dice, bueno, pues, ¿vale? El EC2, en función de los número de máquinas que tienes, tiene un coste. ¿Cuál es el máximo número de máquinas que se dice? En este caso nos dijo que hemos seguro dos máquinas, tres prestaciones. Pues con esto te va a costar mínimo esto. También se ha pasado un poco porque quiere más máquinas, porque no quiere que caiga. Pero pues, si puedes saber, es el mínimo que te va a costar. Sí, en este caso va a costar esto, unos 200 euros. Seguramente el tercer mes dirá, bajamos ya porque pasamos las estadísticas de uso y las máquinas no están usadas todo el tiempo. El balanceador de carga cuesta, ojo, nos estamos hablando de 10 euros al mes o así. Es un fijo. Este no es un fijo. El VTC en sí no nos cuesta nada. El S3 cuesta en función de los datos que tengas. Si el S3 como tal no cuesta, cuesta la tierra que tengas, ¿vale? Y es obvio. El SES es por mail que envías. Cada vez que envía te cobran en la web de cobran un poquito. Y esto lo que sí que cuesta un poco es el CloudWatch, que es el sistema alarma que tenemos puesto nosotros, que no sé si una máquina está supercargada, si no tiene una escala. Y esto cuesta, no te sabría decir exactamente cuánto, pero es como la máquina que tiene encendida, es un plato de 100 euros. ¿Vale? Claro, este sistema cuesta un poco más, ya te digo, tiene las máquinas que tienen siempre, pero el mismo, hay cosas que son como. Que pagas si usas el CDS, pues, más imágenes tienes, más pagas. Señale que le va por la aplicación.
EC2 para tener un mínimo de máquinas, pero como más máquinas consuma, es que le va mejor la aplicación, que le va más. Entonces es lo mismo, como más me cambia, es que más usuarios en la alta, o más actividad de dentro de su contenido. Y en MySQL sí que se va a estar en el custom build de momento, y cuando veamos que en plan está empezando los planes de que tenemos, pues saldremos lo siguiente. ¿Vale? Parece decir que el grafo procede bastante controlado. Sí. De hecho, en la Toscario tú también puedes decir el máximo de imágenes que quieres que ponga. Si están saturadas, están saturadas, pero están al máximo que quieres que no vas a seguir. ¿Vale? Y en este caso, nosotros no tenemos nada de API, porque bueno, o sea, no tenemos ningún software, pero tenemos que controlamos en el momento real, pero no controlamos el sistema para las máquinas, porque esto es ilegal, no hace falta nada. Eso sí que puedes hacer un script de API, una API de API que diga, dame el estado de salud de las máquinas, enciende máquinas para máquinas. No le demás que puedes hacer a la API, por ejemplo, aquí para controlar varias cosas, ¿hay un límite también en el coste? ¿O acceder a la API? Sí, es decir, yo para monitorizarlo, porque tengo una aplicación que en función de tal, también lo que es igual. Es una petición a la API, es nada, no tiene coste. El cloud sí que ya digo, tiene un pequeño valor añadido al EC2. Una otra distinta que tenéis es una que hace, es una carta de un cliente, ¿vale? En aquel caso es de la tema de Bytex para tener seguridad. Tener el programa, una otra de la que está en la tienda, o sea, el Firewall ya está hablando de no me están en conexiones desde el de las cartas y no es para los servidores, sino que no viene que ya es un servidor para Amazon. ¿Y qué tenemos? Tenemos un factor de prueba de cloud, no tenemos una API, pero una imagen de todas las máquinas, y cada vez que se llega un capo, digo, muy bien, el capo tiene tantas APIs. Entonces, las conecta y llega un grupo de máquinas para hacer que el capo cumple, ¿vale? Si no es un plan, un pool de máquinas, sino que en aquel caso, digo, que el capo no es en secreto, y le llega en secreto, ¿vale? No es un grupo de salud, pero es un serie de máquinas de secreto. La información. Tenim un MySQL, que també està integrat pel redactor, però el gràfic ja té tot el mateix. Està dividint també el MySQL només per les connexions des d'aquí dins. I ara des de l'escat tampoc podem connectar perquè està completament tancat. Us connectem a una instància que tenim a dins tonta, o sigui, una micro, ara fins aquí tot volem mirar alguna cosa. I des de res. Des de res no guarda contingut dels càlculs, no pot entrar. Com ho fem? Pues l'usuari que té una petita guardada i un fer en el seu servidor local, que es connecta via un túnel IPsec amb el router de l'intel·ligència d'aquí que fa de port, és un micro, que només permet connexions des de l'IP nostre. Bé, l'IP de la centre és que té la teva pregunta al client. Un micro té tot com el cap solar, d'acord? La imatge s'engega en tota màquina es pot funcionar a la població. I no ens ha de tenir via API d'Amazon amb el cloud boig i que ja no en té compte. Sobretot, com que fa tant tant càlculs puntuals com fa molts i amb molta CPU, sí que a vegades ens havia de dir que aquesta mà calcularé. Com que estem lligant, sí, doncs, que es calcula una mica més a tot el càlcul. O quatre. Va, fa, fa. Es calcula, en aquest cas, es calcula amb una intenció de, sobretot, de distribuir. ¿Perdona? Sí. Que, bueno, esto me parece como muy mágico. Creo que no acabo de entender. O sea, tú tienes, digamos, una máquina de entrada, ¿no? Sí. Donde tú has montado tu máquina virtual, etc. Y luego tienes una serie de máquinas esclavas para hacer cálculo. Sí. Lo que pasa es que si, o sea, si tú tienes una aplicación, le pides o quieres usar 100 núcleos, 100 cores, tendrás que usar, por ejemplo, NVMe y OpenMP, porque lo que es, o sea, la arquitectura que habrá debajo no va a ser una única máquina, ¿verdad? No, pero los cálculos lo que hacemos más que procesos con paralelización, hacemos grid, distribución. Son procesos pequeños que duran una hora cada proceso. Son procesos independientes. Sí. Totalmente independientes. Son, para cada cálculo son 40.000 procesos independientes. Y si tú quisieras tener una cosa muy específica, que tienes el...
¿Puedes controlar la arquitectura que tienes debajo? Puedes utilizarlas. Si quieres ya empezar con MPIs y cosas de estas, tienes las cluster instances, donde tienen mucho más datos técnicos. La red entre las máquinas es mucho mejor, para que una gigabit, se nota. Pero nosotros a este nivel, de momento, lo que hacemos es para escribir distribuido. O sea, es un poco gris. Es decir, pues, en este caso, es un software que él compró, o sea, no lo hemos hecho nosotros, por eso adaptamos el software y ya está. Que son 40.000 procesos por molécula, por cada bloque que hacen, ¿vale? Se encienden todas las CPUs y se van conectando. Cuando se encienden las CPUs, les pone una etiqueta con el ID del chip que hacen, porque tú, cuando enciendes la CPU, le puedes poner como etiquetas. Y la máquina que mire qué etiqueta tiene, que es la ID del chip. Que si es master o si es clave del proceso. Y tiene master, que es el que va repartiendo información. Todos los nodos de cabo se conectan a este vía un sistema RESTful interno dentro de su web. Que pide, pasa moléculas, procesa, devuelve el resultado. Pasa moléculas, procesa, devuelve el resultado. Ah, esto sería como un screening. Sí, ah. Sí, lo que hace es coger una molécula y la compara con 40.000 cada vez que hace esto. Son 40.000 procesos que se distribuyen. Yo digo, no tenemos procesos de paralización de una cosa grande con muchos CPUs a la vez del mismo proceso, sino que son muchos procesos muy repartidos. Y eso, que es la alta. Y lo que tenemos es que no puedo ver otra cosa. Este es un nivel complex. Es un servidor, es un acá, son los que os enseñé abans. Es un servidor web que a la vegada controla el cloud, ¿vale? Què passa? L'usuari es connecta aquí. Si el servidor web aquest envia algun mail, fa servir la senyora d'accés, no el pot, és la estructura que tenim en Amazon. Per control d'usuari, pot servir el MySQL que tenim aquí. El MySQL aquest està configurat en el que només accepta peticions d'aquesta instància. La instància les engegues sota un security group, una norma de firewall amb un nom i una idea. Perquè només accepta peticions d'aquí, perquè si en el vector hi hagués més demanda i aquí hi haguessin més màquines, doncs que no limiten per IP de màquines, sinó per el grup de seguretat. Aquí accepta peticions de VPC i de les màquines de càlcul. Aquest que fem, arriba una petició aquí, engega un càlcul, el sistema mira el límit de màquines que pot fer servir per càlcul, en aquest cas estan 15 màquines de 8 segons per una, i mira si hi ha màquines engegades. Si no, no és com a l'abans que engega, per cada cop que engega el curs de màquines, sinó que té un punt màxim de 15 màquines funcionant. Doncs el que fa és, mira, comprova si hi ha màquines funcionant, si n'hi ha menys de 15, engega les que queden de 15, si no, les deixa engegar si estan les 15, o les engega de 0. Quan els processos de les màquines el que fan, també fan tots els processos que han de fer des de la màquina segona. És un altre cop que algú distribuït. L'engega i diu, vinga, jo vaig a fer feina. Va quan pensa el màquina segona i diu, quines coses que tinguis pendents de processar, quan agafem el paper. Són els pot instàncies. Puja el preu, cau les màquines. Doncs el retorn i baixa el preu, es tornen a engegar i segueixen. Miren l'estatus dels processos que s'han quedat a màquina segona pendents. Els que s'han quedat amb estatus estaven com processos, els tornen a posar tot el processat i els processen. Quan acaben, es queden, no sé si un 20 minuts, a veure si algun procés no pot fer, i si no hi ha procés es paga. De manera que s'engeren totes de cops estan allà engegades i es van parant. Si hi ha un procés i n'hi ha la meitat de parades però ens dona un càlcul, doncs l'altra meitat es torna engegat i les que estan engegades no es paga. I en aquest cas, en l'exemple d'aquesta que tenim una imatge bàsica, bàsica, i cada vegada es connecta el repositori amb totes les cents, quan s'engega la màquina, es connecta per veure si ha canviat la ruta, el codi nostre. Ja no tant de les dependències i de la màquina, sinó bàsicament de nostre codi. En un moment ideal, sí. Bé, podem dir ideal i després un moment normal. Quin és el temps, la cadència que té d'arrencima d'aquestes màquines que arrencen? Si són els 100 es pot, potser quan es fa 5 minuts. 5 minuts per arrencar. Idealment són 2 minuts. Quan es fa 5, i si tu estàs optant en preu menor del que és el preu del mercat, doncs fins que no s'entén. Imagina en quin moment existeix i és producte de tot. Però és de 5 minuts. Si tu fas una màquina directament, no sigui d'un spot instant, però en aquest cas el que fem són els pobres, no ens interessa, el pobre que cobrem el mateix ens interessa pagar almenys possible. Doncs el que fem és fer uns pobres, un preu, si està disponible, s'entén. El servidor no, el servidor no es pot, els servidors són... Si hi ha càrrega, s'entén. Però no es té
Y Huracán el sistema está contratando directamente al fondo nuestro, pero tenemos otras veces que tenemos muy grandes, están contratando. Y cuando hemos utilizado un modo, después de que compra en esta aplicación. O si no, cada cliente que también tiene un compte nuevo y el vincula. De fet, vam consultar la teoria de la millor política i ens vam recomanar aquestes. Però llavors aquestes legals... De manera seva. Sí, de fet, depèn de quin servei, el contracte hi ha la responsabilitat de dir, bueno, jo que sé, el cas del web que hem ensenyat, hi ha codi del nostre, hem de donar una petita part de codi. En la missió responsable es posar en què hem de fer si alguna cosa, els responsables que hem sortit. O sigui, el codi és teu, o sigui, el codi és com teva. Però en aquell cas sí que es va posar molt, perquè la màquina volia anar als teus CIF i tot, no ho sé. O com a màxim arc universitari, que si mai el client vol deixar de treballar en doncs se'n pot anar a l'altre i cobrar una feina d'inici d'un any. I crec que ja... Bueno, jo faig un avantatge perquè fer els principis pau, no tenim molts, però bàsicament ja crec que anava responent. Ens permet ser sempre molt per tot la feina. Nosaltres som una microempresa, potser a vegades tenim poca feina, però a vegades de compte i acostuma a passar la gent de cop, no ens trobem mai limitats per recursos materials, ho van ser, però a nivell de materials de càlcul no tenim cap problema. Podem crear un cas de gran segons, o sigui, els casos que us ensenyem, tenim que els megacàlculs, el segon de segons té un sistema gran engegat. La inversió inicial és el més important, sobretot per nosaltres i per moltes startups, és a dir, no vull invertir en materials, que són diners que estan parats, o sigui, funcionaran, si funciona molt bé, pot ser que l'amortitzaré, però no ho vinc a fer això, ho vinc a dir, ho vinc a produir, un programa. I permetre que només estigui encarregat, o sigui, si cau un llamit de les entrades, si no tota la meta, però... Jo sé que feia, no recordo com feia la tesi, estava en un centre de cercat de Tarragona, la primera vegada que era nou, la primera vegada que vaig treure llum, no li van dir al SAI, com entre les màquines, i era un col·lec que era el centre, que quan el SAI s'acabi, quan s'engegui, va entrar les màquines. Els llums no s'apagaven, van començar a quedar les màquines, que el SAI ens va connectar tot el que va fer. A cap dels dies resulta que van connectar les màquines directament amb el SAI, però no hi havia la refrigeració connectada al local electrònic i s'han cremat totes. Però això no passa, o sigui, els hi pot caure en llames, en compte de la merda, és infraestructura. Però és una cosa molt menys freqüent que no pas que caigui la teva. I bàsicament, no has de preocupar el manteniment del hardware, en el tipus de càlcul que van donar els discursos són una cosa que es confien, o sigui, la màquina tenia vida útil de 4 anys, 6-4 anys, més o menys el discurs no li va útil de 9 hores. Escriuen molt, fan molt escrets i això no es perdia, o sigui, no han de pagar ni actualitzar les màquines, o sigui, no volen cada 4 anys que en actualització, hòstia, si ens ha acabat la màquina, vinga. Nosaltres després tenim les 4 de les persones que treballem i un servidor d'ells, però també hem centralitzat el tema de la cap. I bé, ja està, finalment, gràcies. Sí, una pregunta, o sigui, vosaltres com a empresa teniu un sistema Windows compartit? Com? O sigui, teniu la imatge del vostre sistema operatiu compartit per tothom, amb quatre torres? No. Ah. Que m'he inventat. Vale. No, és que t'havia entès d'aquesta manera, ara quan m'ho he explicat i... No, tenim les quatre torres, són els quatre que estem allà dins, amb una instal·lació mínima, més o menys tenim el mateix perquè hem intentat... Vale. Però sí que les dades tenim un servidor d'ells. Que a banda, perquè si fem el backup de llum, hem de fer el backup de la màquina. Vale. I ja està. O sigui, no. Vam tenir un programa que va intentar dir, no, fer una imatge i cada màquina tindrà quan s'engegui descarregar la imatge de l'estudi de disc. Tampoc ens cal passar-se, o sigui. No ens cal, o sigui. Quan ho dius així, semblava allò tipus Matrix, no? No. I bé. No, en aquest cas no ens cal. Per tal, sí, però no cal. Bueno, és que no sé si ¿Cómo lo ves para dar productos pequeños? Tiene pinta de ser muy fácil y se le vaya de las manos al principio. Cuando tienes experiencia, por ejemplo, ponías un ejemplo de una empresa que ha costado 200 euros al mes, por lo que he entendido, tener un programa que alguno al mundo conozca un usuario al mes les cuesta 200 euros. No, pero este caso era una empresa que tiene un servidor web, pero que es un proyecto de calidad, este es un caso en general, que tiene una aplicación en una línea de confianza, ya cuando se publique, ya lo sé, que quiere que esté siempre aquí mismo con la distribución.